Mediació. El procés de mediació és un recurs adaptat a la vida escolar que consisteix a intentar prevenir i solucionar possibles conflictes entre els membres de la comunitat escolar, sobretot entre l'alumnat o també entre l'alumnat i el professorat. Molt bé, la mediació és un sistema alternatiu per a resoldre conflictes entre l'alumnat i el professorat i també a nivell familiar. A veure, jo entenc per mediació un mètode, una tècnica que pot servir per resoldre conflictes entre dues persones. Molt bé, doncs la mediació és una forma de resoldre conflictes d'una manera pacífica i d'una manera en què les persones que tenen un problema se posen a parlar i entre les dues acorden quines són les mesures que han de fer perquè això se resolgui. Resoldre els conflictes o problemes que poden tindre la relació entre dues persones o més persones, o diverses o un grup de persones. Els objectius serien facilitar una bona convivència entre totes les persones que componen la comunitat escolar i fer el possible per a que tothom es senta a gust i vinga a l'escola amb ganes i sentint-se acollit per tothom. Els objectius serien que només sorgirà un conflicte, les persones se puguen posar en contacte, parlar i buscar solucions a aquest problema que tenen entre elles. L'objectiu, per descomptat, és arribar a una solució que sigui satisfactòria per a les dues parts. Ningú, cap d'aquestes dues parts es troba en una situació d'inferioritat en aquesta solució. Gràcies per la teva explicació. Ves bé. Encantado!